La il·lustradora Maria Ripoll ha visitat avui la botiga Xocolates Granollers. Fa dos anys, per iniciativa d'aquest comerç, ja va publicar un conte infantil sobre la llegenda de la pedra de l'encant de la porxada. Ara la història d'aquest conte ha tingut un nou capítol, en aquest cas en forma de mural davant mateix de la botiga. La Maria i en Joan, de Xocolates Granollers, han posat color a una paret que ja ha de quedar per la història. Home, això fa molta il·lusió, clar, que ahir que estava aquí anava parant gent i es feia fotos, els nens ho miren, i bueno, fa molta il·lusió tenir un dibuix penjat a la paret de Granollers, no? El mural s'ha fet en un vinil i mostra els personatges del conte de la pedra de l'encant. Aquesta és una iniciativa més de la botiga, que així pretén atraure els vianants fins al carrer Guayaquil, ben a prop del centre, però encara una mica amagat. Cada vegada que hem fet una acció, les rajoles de xocolata, els bombons de la porxada, hem fet el conte, hem fet aquest any, vam fer les mones del Humboldt, vam fer unes mones amb els xics granollers. Vull dir, sempre intentem posar dins dels nostres productes la ciutat, no? Que la ciutat es vegi reflexada en la nostra manera de fer, en la nostra manera de treballar.